Bon dia a tothom. Per mi és un plaer representar avui a l'Hospital de Girona Josep Trueta en quant a la labor realitzada en recerca a l'últim any. L'Organització Mundial de Salut defineix obesitat com l'augment del greix corporal fins al punt que s'afecta la salut i el benestar. Augment de greix corporal, no és l'augment del pes corporal. Per això ens interessa molt saber la distribució d'aquest greix, aquí en blanc, per sota de la pell. Hem de ser conscients que quasi la meitat del nostre greix està per sota de la pell i que com aquest greix augmenta en situació d'obesitat. L'augment del greix que defineix obesitat és per sobre d'un 25% de pes corporal en l'home i per sobre d'un 35% de greix corporal en la dona. Perquè aquest greix, que fins fa ben pocs anys pensaven que el dipòsit que acumulava greix només era un dipòsit d'energia, un dipòsit inert d'energia, estem aprenent els últims anys que en aquest greix hi ha molts tipus cel·lulars. No només estan aquests adipòsits, sinó que hi ha moltes altres cèl·lules que estan contínuament dialogant entre elles. I el propi adipòsit està produint moltes proteïnes, moltes substàncies, en el sentit que es tracta d'un biocomunicador. Es tracta d'un comunicador excel·lent amb el seu medi ambient i amb la resta de teixits del nostre cos. I de fet, aquesta miríada de molècules que està produint estan interaccionant amb el sistema immune. Llavors, hem pensat que estudiar aquesta complexitat es podria facilitar a través de la creació d'aquest biobanc de teixit adipós, a través d'aquest FatBank. Dins del Ciber d'Obesitat vam promoure aquesta iniciativa que coordinem des de Girona i de la qual forma part l'Hospital Joan 23 de Tarragona, la Clínica Universitària de Navarra de Pamplona, l'Hospital de Santiago de Compostela, l'Hospital Reina Sofía de Córdoba i l'Hospital Virgen de la Victoria de Màlaga. Aquests centres estem coordinant en la recollida d'uns protocols que els parlaré a continuació. En aquesta estructura de govern d'aquest biobanc hi ha un coordinador tècnic, un coordinador del propi biobanc assistit per al comitè ètica i el comitè científic intern i extern. Per què vam decidir crear aquest biobanc? Aquestes activitats que promou el biobanc es tracta de reclutar pacients i donar-los suport a través del procés de consentiment informat. No només suport al pacient, que és el primer pas i el pas crític sense el qual no podem avançar, sinó que també recollir una sèrie d'informació clínica d'una forma estandarditzada. I al mateix temps, aquest biobanc el que fa és proporcionar un suport logístic per al trasllat de mostres. Finalment, proporcionem un suport d'estandardització de tècniques d'extracció d'informació biològica d'aquest banc i proporcionem als científics que estiguin al llarg termini interessats en disposar d'aquestes mostres, proporcionem a aquests científics d'una informació estandarditzada, tant biològica com clínica, que els pot ser molt útils a la seva recerca. Partim d'aquest fet, que l'any 2007, en el Boletí Oficial de l'Estat, es va publicar aquesta regulació de la constitució dels biobancs i aquesta proposta havia de ser en establiments públics o privats sense ànim de lucre. En aquest biobanc el que recollim és teixit adipós, però també recollim sang. Lògicament, el teixit adipós no és un procediment que es pugui abordar des de qualsevol punt de vista, sinó que simplement aprofitem l'acte quirúrgic de qualsevol altra intervenció que estigui portant a terme la persona, ja sigui programada per una hèrnia o per cirurgia benigna, o ja sigui per la pròpia cirurgia bariàtrica de l'obesitat mòrbida. En l'acte quirúrgic aprofitem aquest acte quirúrgic en el qual es proporcionen mostres de teixit subcutani i de teixit visceral. Aquesta diferenciació és primordial perquè hem après amb els anys que no tot el teixit adipós és igual. Sembla ser que aquest teixit subcutani és un teixit adipós protector
I aquest teixit visceral és un teixit adipós que ens impacta a la nostra fisiologia. Aquest prevé malaltia metabòlica, aquest és un factor de risc de malaltia metabòlica. El que fem amb aquest teixit és separar-lo i congelar-lo. Hem de separar-lo en fresc per tenir les diferents fraccions. I al mateix temps, abans de la cirurgia, el que fem és una extracció sanguínia per obtenir tant sèrum com plasma com DNA. I com dic, partim d'aquest fet, d'aquesta sessió voluntària del pacient en el que informem de forma molt fidedigna dels processos que portarem a terme. El protocol global és aquest. Si hi ha un possible donant, s'informa primer al cirurgià, s'informa al pacient, i si aquest pacient, només aquest pacient, dona aquest consentiment informat, procedim a la resta de passos. Si la signatura de consentiment informat es registra, el nodo coordinador registra tots els consentiments de tots els nodos de tot l'estat i això es registra informàticament a través d'aquesta plataforma constituïda a l'efecte. Si finalment tenim en donant, el codifiquem segons un protocol estandarditzat i s'obtenen una sèrie de dades clíniques. Això hi ha un protocol de mínims, hi ha un protocol de màxims, hi ha un protocol de mínims, de mínima informació del fenotip sense la qual no seria efectiva aquesta introducció de dades. Hi ha un protocol de màxims en el qual podem obtenir, doncs, a part de les dades antropomètriques, doncs, les dades clíniques, la història familiar, un qüestionari sobre hàbits alimentaris i un qüestionari d'activitat física. Si podem tenir aquest protocol de màxim en tota la gent que està inclosa en el biobanc seria perfecte, però com dic, hi ha un protocol de mínims. Una vegada que tenim aquesta informació del fenotip, registrem aquesta informació i procedim a l'extracció de juni. I tenim tres tipus bàsics de mostra, plasma ETA, sèrum i plasma lactat. Processem aquesta mostra, obtenim el sobreradant, hi ha un procediment estandarditzat de com s'obté aquesta mostra i a continuació es procedeix a l'extracció del DNA d'aquest buffy code. Hi ha un procediment estandarditzat de l'extracció del DNA que fem tots els centres d'una forma homogènia. A continuació procedim a l'extracció de sèrum, procediment estandarditzat. I aquest sèrum i el plasma s'envien al nodo coordinador. Finalment, s'obté una analítica de rutina que ha sigut pactada en tots els centres per igual, dels mateixos paràmetres, de forma mínima, i es registra aquesta informació a la base informàtica. Finalment, arriba el dia de la intervenció quirúrgica, en què s'obté el teixit adipós subcutani o parietal i el teixit adipós visceral, en què es processa. I es processa d'una forma una altra vegada estandarditzada, amb els protocols comuns. I d'aquest teixit adipós tenim el DNA, la fracció estromovascular, que és les cèl·lules que no són adipòsits, l'RNA i tenim una extracció proteica estandarditzada. Aquí tenim els procediments, que no els explicaré per no fer-lo farragós, i extracció de proteïnes. I finalment, d'aquest RNA tenim les possibilitats d'emmagatzemar-lo o de fer una transcripció reversa. Una altra vegada, la retrotranscripció està estandarditzada en tots els centres per igual. S'ha decidit que una líquida d'aquesta retrotranscripció també s'enviï al nodo coordinador. Aquí poden veure vostès que el nodo coordinador només envia el DNA, el cDNA, el sèrum i el plasma, a part del consentiment informat, que és el primer pas. No s'envien altres mostres que són més sensibles biològicament i que hem preferit mantenir en cada nodo coordinador per evitar el maneig i el possible risc de pèrdua de la mostra biològica molt important en aquest transport. I aquí tenim les diferents mostres biològiques que es poden obtenir de cada donant separades
per les diferents fraccions. Tot això s'emmagatzema d'una forma estandarditzada amb un software que ha sigut desenvolupat específicament per a aquest projecte. En aquest software tant podem registrar la informació associada a la mostra com a la llarga recuperar mostres en funció de la informació que convingui a l'investigador. En aquest software hi ha una àrea pública en la qual es pot accedir des de qualsevol punt del planeta i en el qual està la informació de les mostres i dels tipus de mostres que està emmagatzemada d'una forma anònima. I lògicament hi ha una part privada en la qual només podem accedir als components, als diferents nodes del biobanc per registrar la informació i amb diferents mòduls que explicarem molt per sobre a continuació. Primer tenim l'alta de donant, un mòdul d'alta de donant amb una codificació automàtica. Tenim el mòdul d'anonimització del donant amb emmagatzematge de la informació del consentiment informat. Tenim una fenotipació per àrea del teixit adipós. És molt important saber d'on s'ha extret aquest teixit adipós i el que demanem als diferents cirurgians dels diferents centres és que marquin amb una creu en quina àrea de l'abdomen s'ha obtingut aquest teixit adipós. Serà diferent si aquest teixit adipós s'ha obtingut de l'hipogastri, de l'epigastri, de l'hipocondri. Estem aprenent que el teixit subcutani dels diferents territoris de l'abdomen es comporten d'una forma diferent. I aquesta informació es pot proporcionar a la llarga informació rica en quant al fenotip i a la predisposició metabòlica d'aquest malalt. Hi ha un altre mòdul en el qual es pot donar la baixa del donant. Si el donant requereix no seguir endavant, es pot donar de baixa. Podem donar de baixa les mostres que es llençarien, lògicament. I tenim altres formes d'incloure aquesta informació a partir de en quina gradilla o en quin punt de la gradilla està emmagatzemada una mostra específica. Un altre mòdul és notificació d'incidències. Si hi ha qualsevol problema en alguna mostra, en l'obtenció d'una mostra o en la informació associada a aquesta mostra. Finalment, hi ha un mòdul de búsqueda en la qual pues, els diferents nodes, els diferents centres, poden buscar mostres específiques, donants específiques d'una determinada característica, per edat, per sexe, per malalties associades, i la qual es poden saber en cada punt on estan les diferents mostres. Es poden fer búsquedes per diferents característiques i búsquedes avançades a través de filtres. Per exemple, ens interessa que tots els donants que vulgui estudiar doncs que tinguin les GOT afectades o que els lípids estiguin normals o alterats o que siguin d'un determinat sexe. Es poden fer moltes búsquedes selectives avançades en la qual al final, quan tinguem milers de mostres, podem abordar específicament el subtip d'investigació que es vingui més d'acord. I finalment hi ha un mòdul disponible d'enviament al nodo coordinador de les diferents mostres que estan preestablertes que s'han d'enviar. I lògicament en el nodo coordinador tenim el mòdul de recepció de mostres i comunicació en temps real de com es troba aquest enviament. Finalment, aquest és el mòdul que més pot interessar-los, és que quan tot això estigui en marxa i amb un temps de cadència que després els explicaré en què consisteix, quan tot això estigui en marxa, vostès podran sol·licitar a través d'aquest mòdul les mostres en funció d'un projecte científic, d'un projecte científic que serà aprovat pel comitè científic. Si es considera el comitè científic que aquest projecte és de potencial valor, que és científicament correcte, llavors es proporcionen aquestes mostres als diferents medis i investigadors que ho sol·licitin. En aquest moment tenim més de 600 mostres recollides, de 600 donants, 600 i pico donants, amb aquesta progressió per nodes. I a més dels nodos, que van ser fundadors del biobanc,
tenim una sèrie de nodos que en aquest moment diem reclutadors. Són nodos que no formen part del FatDank, no formen part del CyberOVN, sinó que són nodos que estan... Està previst que incorporin mostres a partir de Getafe, de Sevilla, de Bellvitge i de Badalona. Hem contactat amb aquests caps de serveis dels diferents centres per estandarditzar l'obtenció de la mostra, encara que de moment no està previst que introdueixin la mostra en el software directament, sinó que simplement es dediquin a captació de la mostra i estem en vies d'avançar aquesta col·laboració. Hem avançat en diferents passos. Primer, hem posat a punt aquest software específic, com s'ha dit abans, que ha costat 50.000 euros específicament per desenvolupar tota aquesta entrada i sortida d'informació. A continuació, hi ha hagut una sèrie de passos, com la inscripció en el Boletín Oficial de l'Estat, que això es va fer finalment aquest mes d'octubre, a través de la creació de fitxers personals de dades que ha de ser específicament registrat al Boletín Oficial de l'Estat. I a continuació, el que s'ha de fer, una vegada que es té aquest pas burocràtic fet, és el registre a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, que es va fer finalment el mes passat. Tots aquests passos burocràtics han enlentit una mica el desenvolupament del FatBank, però finalment es va inaugurar el mes de juliol passat, amb una inauguració oficial en la qual va venir gent de tot l'estat, va venir el professor Hans Hauner, que és el coordinador del FatBank alemany, de la Red d'Investigació d'Obesitat Alemanya, i curiosament, quasi al mateix temps, a l'abril del 2011, s'inaugurava també el FatBank alemany al seu centre. I finalment, simplement agrair al coordinador tècnic del FatBank que ha posat molts esforços en que tot això tiri endavant. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Temps per un parell de preguntes. Jo tinc una primera. Com us relacioneu amb els biobancs locals? És totalment independent això? Si tu ara tens el biobanc del Josep Trueta, funciones totalment independent, comparteixes alguna cosa d'instal·lacions, com ho fas? Bueno, nosaltres que fem, també formem part de la xarxa nacional de biobancs. Ja saps que hi ha molts centres a nivell de l'Estat que estem en aquesta xarxa i nosaltres, a l'hospital com a tal, és un nodo d'aquesta xarxa nacional de biobancs i dins d'aquest nodo tenim tres biobancs. Tenim el biobanc, el FatBank, el que acabo d'explicar, tenim un altre biobanc que diem de malaltia metabòlica, que això s'enquadra dins del CyberDem, i tenim un biobanc de tumors. I aquests tres biobancs estan dins d'aquest nodo, l'Hospital Trueta, de la xarxa nacional de biobancs. Llavors, tot això ho coordinem nosaltres mateixos. O sigui que la relació és molt estreta. Mm-hmm. Vale. O sigui que en principi, per entendre'ns a nivell funcional de l'espai, físicament l'esteu compartint. Sí.